El Festival Còmic de Figueres reivindica l'humor en temps de crisi i desencís. Per això, per presentar la programació de la 5a edició, s'ha convocat els mitjans de comunicació a sota de la Rambla, en el clavegueram del tram central de la Riera Galligants, amb mascaretes per protegir-se de les males olors. Estem aquí més que res en aquest decorat per presentar el Festival Còmic. La nostra intenció és una mica dir-vos que, a veure, el Festival Còmic, fins i tot en aquests temps tan difícils que corren per tantíssima gent, amb aquesta conjuntura econòmica que hi ha, amb aquest caos en el món, fins i tot amb la merda més merda som capaços de fer brollar una mica l'humor, i des d'aquesta situació tan difícil sortim endavant per, durant 15 dies almenys, fer una proposta d'humor. Un altre tema podríem dir que és una petita reivindicació, podríem parlar que estem a les noves oficines del sector cultural català, també. Aquí no hi ha cap crítica implícita a cap organisme o institució, en el sentit que les coses són les que són i va així, vull dir, des de l'alegria més profunda, de tota manera ho reivindiquem per tota la gent que estem pedalant per la cultura en aquest país i ens trobem aquí. El festival, que comença el 12 d'abril, combina pallassos, bufons, mims i tota mena d'artistes inclassificables. Hem intentat fer una programació, com sempre, el més eclèctica possible, tocant tots els pals de l'humor i, a més, afegint-hi moltes activitats paral·leles, treballant colze a colze amb moltes altres institucions de la ciutat. És hora de mancomunar-se, no hi ha diners per res i menys per la cultura, per tant, almenys els que treballem per això, els que treballem per l'humor, els que treballem per distreure la gent, per fer-li llumetes a la gent, doncs ens mancomunem, ens trobem i treballem alhora, i això ens està molt bé. Entre els protagonistes d'enguany, Faemino i Cansado, Manuel Manquiña, Gardi Útero o la companyia russa Licedei, tots al Teatre El Jardí reconvertit en cabaret. Aquest any toca el torn de Licedei, és una gran companyia de teatre de clowns russos de Sant Petersburg, fundada al 68, amb una trajectòria impressionant, fundada pel gran Slava Polunin, i amb integrants d'una importància com el Leon Leikin, que bé, s'ha passat més de 10 anys rodant amb el Cirque du Soleil, a Las Vegas, a les gires europees, actors de cinema molt reconeguts russos formen part d'aquesta companyia. Això ho podem veure el diumenge, és un espectacle familiar, amb 8 pallassos a escena que bé, no cal comentar més. També hi haurà 2 sessions de cineclub, un curs de formació per actors, un simpòsium sobre l'humor empordanès i una sessió de teràpia del riure. Seran 7 dies de bon humor repartits entre el 12 i el 21 d'abril. Hem fet l'esforç de baixar fins aquí amb aquesta fantàstica aroma que tenim, que les càmeres no podrà reproduir això, però està bé. Està bé. Doncs, com no podia ser de cap altra manera, repeteixo, donar suport al Festival Còmic pel que representa com a bé cultural, que és per una ciutat, per una comarca i per un país com Catalunya, i en aquest temps que convé això, donar suport com a Ajuntament a la cultura i donar suport a aquesta teràpia del riure que ens fa falta a tots plegats. Trobareu tota la informació i venda d'entrades a festivalcomic.cat.